Que un usuari, per exemple, una visita programada que té amb el seu metge de família, amb la seva infermera, amb una agenda de proves diagnòstiques, el que té un impacte directe sobre l'accessibilitat d'aquell centre, d'aquell servei. El que fa és que acaba generant llistes d'espera necessàries, doncs són visites que no es realitzen i que no poden aprofitar altres usuaris. A més, comporta un malbaratament de recursos que són escassos. Estem parlant que aproximadament el 10% de les visites d'un metge de família no s'acaben realitzant perquè els usuaris no ens avisen. Això estem parlant de que, per exemple, en el cas d'una àrea bàsica com Sant Celoni, són aproximadament 5.000 visites que no es realitzen, que és el mateix que el nombre de visites que fa de mitjana un metge durant un any. Analitzant aquestes dades, vam plantejar que havíem de fer alguna cosa i el que vam fer va ser diferents accions. Vam plantejar de fer diferents accions. El primer que vam fer va ser analitzar totes les dades i a partir d'aquí unes accions informatives de cara a la població. Vam fer un enviament d'un mail genèric a tota la població assignada en els centres de Sant Celoni i Llinars. Van fer també posar cartelleria als centres i a les pantalles informatives. Van contactar amb els mitjans de comunicació locals per fer difusió de que faríem una intervenció i a més intentar conscienciar la població de la importància que té, no de que no es presentin, perquè un usuari té dret a no poder venir, sinó que ens han d'avisar, no? A corresponsabilitzar amb la sostenibilitat del sistema. I també doncs, a partir d'aquí hi ha unes mesures més directes a cada usuari absentista. Val? O sigui, el que hem fet estem fent actualment i vam començar a fer a primers de juny és que de cada dia dels usuaris que no es presenten automàticament es genera un correu electrònic que s'adreça a aquest usuari dient-li que tenia una visita programada i que no s'ha presentat. Prèvia a la visita també fem recordatoris. També als usuaris que ens han donat el permís per rebre missatges a través del seu mòbil o a través del correu electrònic, els enviem un missatge recordatori de que tenen una visita programada per l'endemà. Sí que hi ha una percepció de que els usuaris truquen més per avisar de que no poden venir a visitar-se i també com que se senten com més responsables d'avisar i de dir-nos que no, inclús a vegades ens truquen per dir no se m'ha oblidat trucar, disculpeu-me.